Hola, què tal? Encetem temporada 24-25 de nou amb tots vosaltres, amb entrevistes interessants, i és casualitat de la vida, casualitats d'aquelles, que la darrera entrevista que vam fer en aquesta temporada acabada, abans de l'estiu, va ser precisament amb el delegat comarcal de l'Hospitalitat. I avui estem en companyia del president de l'Hospitalitat de la Mare Déu de Lourdes, el doctor Xavier Ferrés. Doctor, què tal? Molt bé, un plaer estar aquí novament. No? L'estiu no ens en recordem, però com que nosaltres no havíem començat temporada, ha anat bé l'estiu, tot bé? Tot bé, sense parar, tot en ordre, nova temporada i a continuar amb tots els temes i projectes. I gas, perquè doncs, gas ja tens temes per anar donant gas, no? Tinc el dipòsit bastant gros. Ple, no? I anem emplenant, i tu, multitemes, però bueno, m'il·lusió i al capdavall ho fas a gust, i també per això estem. Evidentment. El doctor Ferrés el tenim avui aquí per diversos motius. Un, per parlar una mica de l'Hospitalitat, però per la part important és que aquest proper dissabte, es celebra aquí, a la ciutat de Vic, el 12è Congrés de les Hospitalitats de la Mare de Déu de Lourdes, amb seu a Catalunya. Abans d'entrar a parlar una mica d'aquest congrés, quins moments, mai més ben dit, de salut viu l'Hospitalitat? Bé, jo diria que té una salut raonablement correcta, bona, no? Perquè, bueno, és una entitat que fa molts anys que existeix, que té tot un seguit d'activitats cada any, a part del més conegut, que és el pelegrinatge, que això comporta que hi hagi molta gent que s'hi ha d'implicar, des de la Junta, des del voluntariat, des de tota la gent que organitza tot el programari, i que realment doncs, al final doncs, és un èxit. Surten els actes, els voluntaris, la gent, els malalts ens acompanyen, participen, i per tots aquests anys, i amb el que ha canviat tot el tema del voluntariat i les entitats, jo podria dir que la salut de l'Hospitalitat en aquest moment, allò, tret de complicacions, agafant el símil mèdic. Una mica de colesterol i alguna coseta. Està, doncs, bé. Està, sí, segur està molt bé. Segur, Xavi, que arrel de la pandèmia, ara durant un temps li hem carregat tots els morts a la pandèmia, però ara, després de la pandèmia, seguim encara, no? Per culpa de la pandèmia, el cert és que ha canviat coses, no? Gent que, d'una banda, doncs, malauradament ens han deixat, cosa que l'Hospitalitat és un aspecte important perquè tenim gent molt gran, i d'altra, doncs, que quan baixen del tren, pel motiu que va ser que no es va anar a Lourdes, ara torna a costar, no?, una mica, o...? Sí, no, és ben cert, és tal com ho dius, no? Perquè també, home, s'ha perdut gent, també tenim dues franges d'edat, no? La gent d'aquests que fa molts anys que col·laboren, que venen al pelegrinatge, que fan les tasques del dia del pelegrinatge, i que també, bé, es van fent grans, i alguns, doncs, per raó de malaltia, tampoc han pogut continuar fent el paper que desenvolupaven, no? Això també es nota, igual que amb els malalts que solen portar cada any al pelegrinatge, que no n'hi ha tants. Llavors, la renovació tant de malalts com de personal de servei, bàsicament, sí que es nota que és una mica més difícil. Han baixat una mica el número d'inscripcions en el pelegrinatge, que abans havia estat multitudinari, però també val a dir que després de la pandèmia, que era una mica un repte, no?, a veure si realment això remuntava o era molt difícil tirar endavant, doncs va haver-hi, amb el següent pelegrinatge, una bona quantitat de gent, cap a 300 persones vam recuperar. No eren aquelles xifres dels anys més daurats de l'Hospitalitat, però Déu-n'hi-do, la gent encara va venint. Ara sí que és un repte el renovar el personal. Aquest dissabte, a les 10 del matí, perdó, amb Monsenyor Romà Casanovas, l'alcalde de Vic, Albert Castells, i tu mateix com a president de l'Hospitalitat, doneu obertura a la 12a edició del Congrés de les Hospitalitats de la Mare de Lourdes, en seu a Catalunya, un esdeveniment que feia anys que no,
que no venia per la ciutat de Vic. Correcte, sí, sí. Mira, ara fa 10 anys que no es feia aquí a Vic. A Catalunya hi ha 8 hospitalitats, que són les que abarquen tot el territori del país català. Hi ha Tarragona, Lleida, Girona, Solsona, Tortosa, La Seu, Vic... I què es fa? També durant l'any fem algun altre acte conjunt, com és la trobada el mes de maig a Montserrat, no? I el tema del Congrés de les Hospitalitats Catalanes es fa anualment i és rotatori. Cada una de les hospitalitats recull una mica el testimoni i és l'encarregada d'organitzar el congrés que li pertoca, no? I aquest any, que fa 10 anys que no ho teníem aquí a Vic, doncs, home, sí, ens va, amb les reunions que fem de presidents, va sorgir la possibilitat d'acollir-ho novament a la nostra ciutat i aquí ho tenim. Ja hem treballat de fa temps i ja ho tenim programa a punt. I una conferència inaugural de luxe, perquè compteu amb la presència del doctor Francesc Torralba, ell és catedràtic de Filosofia de la Universitat Ramon Llull, i la conferència es titula No oblideu l'hospitalitat. Sí, jo diria que el programa que hem anat fent és de luxe, tal com dius. Hem intentat que fos un programa atractiu i que també fos una mica obert, no? Que també, tot i que està centrat en l'hospitalitat i els valors de l'hospitalitat, i la primera conferència, la inaugural, doncs sí, vam contactar amb el doctor Francesc Torralba, que ell ja coneix una mica el tarannà de les hospitalitats i des del primer moment es va posar a disposició de l'Hospitalitat de Vic, fa molt temps, perquè té una agenda molt plena, fa gairebé un any que el tenim ja reservat i agendat, i ell serà l'encarregat d'aquesta primera xerrada, amb un títol així una mica obert de No oblideu l'hospitalitat. No només l'hospitalitat de Lourdes, sinó el que representa el terme hospitalitat, vers el concepte d'hospitalitat, no? Una mica més obert. I aquesta és la primera conferència que farem. La segona, també no menys important, el voluntariat com a model de societat. Aquesta estarà moderada per el bon amic Joan Torró. I a la taula, doncs, una taula amb la Marina Geli, la Lourdes Toneu, la Cristina Herrera i en Carles Cuyàs, president de la Fundació Impulsa. Sí, també, bueno, això entronca amb el tema del voluntariat i debatran una mica, no?, com està actualment la situació del voluntariat, no?, perquè en parlem moltes vegades molt tots plegats, però també és un moment d'inflexió del tema dels voluntaris, que n'hi ha molts, no n'hi ha tants, totes les entitats tenen dificultats per acollir voluntaris i tenir-los més o menys de manera constant. I llavors, a partir de la coordinadora de la voluntariat d'Osona, que de fet ho modera el Joan Torró, però bueno, tots plegats, els intervinents, estan sota el paraigües de la coordinadora del voluntariat d'Osona, no? I ens podran explicar, doncs, les seves experiències, les seves vivències, de com veuen el tema, no? I tal com deies, esclar, poder comptar amb la doctora Marina Geli, amb la presidenta també de Zona contra el Càncer, la Cristina Herrera, el president de la Fundació Impulsa, el senyor Cuyàs, la Lourdes Toneu, que fa molts anys que està a l'hospitalitat. Per tant, són gent que ens aportaran segurament molts moments de reflexió. I, evidentment, doncs, no hi pot faltar la celebració de l'Eucaristia, que serà presidida per Monsenyor Romà Casanova, després d'aquesta taula rodona, oi? Sí. I dinar. Sí, sí, com que es fa aquí a la seu del seminari. A més, l'Eucaristia es farà amb la nova o la reformada església del seminari, que ha quedat molt bé, recomanable la gent que ho vingui a veure, tan sols per veure, no? Independentment de si fan alguna cerimònia litúrgica o no, però realment ha quedat espectacular. I de fet, al final, quan acabem del dinar, l'acte de cloenda, que també li fa una il·lusió especial al senyor bisbe, és que farà una mica de visita guiada i explicar una mica tota la història de la capella, la reforma, com s'ha dut a terme, i amb això, doncs, arribaríem al final del congrés.
Bé, no volia dir això, no? Que molt bé aquesta capella, l'hem vist ara abans de fer l'entrevista, jo l'havia vist amb alguna foto i la veritat és que la gent que vingui dissabte aquí doncs en podran gaudir-ne i si no, doncs algun altre dia que tragueu el cap per al seminari doncs la podreu veure, la, que realment, com diu el Xevi, val la pena. No sé si volem afegir alguna cosa més respecte aquest congrés. Bé, agrair també totes les entitats i institucions que col·laboren, perquè això també, de fet, ho hem convertit en un acte de Ciutat de Vic, no? Des de la pròpia presència de l'actual alcalde Albert Castells, fins diferents entitats i fundacions que ens hi han ajudat, que això també és molt important, perquè organitzar un event d'aquesta magnitud té tots els seus reptes en tots els sentits, no? També bé, veurem gent de tot Catalunya, també ens han anat confirmant l'assistència persones de les diferents hospitalitats catalanes, per tant també serà un punt de trobada de la gent d'aquí a Catalunya i animar a tothom que vulgui venir. De fet, hi havia un temps que es va publicitar que es podien fer les inscripcions, bàsicament és per un tema de logística, no? De totes les persones que puguin venir, però si algú ho veu i ens sent i li fa il·lusió ara que sentirà el programa que hem preparat i vol venir a treure el cap, també podrà entrar i també podrà gaudir de les temàtiques que es faran en aquest Congrés de les Hospitalitats. Doncs molt bé, Xevi, segur que serà un èxit, com no pot ser d'una altra manera. Enhorabona a l'hospitalitat i bueno, seguirem en alguna altra ocasió quan vingui el pelegrinatge, doncs també donar-vos a veu perquè doncs, sempre és bo. Doncs moltíssimes gràcies a vosaltres per això, per donar-nos a veu, perquè són aquelles accions que fan que arribi més el missatge a les persones que ens veuran. Moltíssimes gràcies. I bé, nosaltres doncs ja hem engegat i tornarem properament perquè tindrem una convidada, es tracta de la Sandra Falgà, ella és una model professional que acaba de treure un llibre. Serà a la propera entrevista que ens podreu seguir mitjançant les xarxes. Gràcies, a reveure.